L'associació Amics del Poble d'Ucraïna Terres de l'Ebre naix fruit del neguit d'una sèrie de persones que de manera desinteressada han decidit posar el seu granet de sorra per ajudar els refugiats ucraïnesos que arriben a les Terres de l'Ebre. Des d'UTE els acompanyen des de la seva arribada per fer que la seva vida sigui el més digna possible. Han detectat altres necessitats, com és la cerca de feina, cerca d'alimentació, també necessitats de sanitàries i mèdiques. De moment, però, l'objectiu principal de l'associació ha estat resoldre la necessitat d'una vivenda. Nosaltres ens organitzem proporcionant pisos temporals, ja sigui d'emergència, els quals els ucraïnesos viuen sols, o també famílies d'Amposta i d'altres zones del territori que han decidit proporcionar el seu habitatge i conviure amb aquestes persones per tal de donar-los un suport. Actualment estem gestionant 15 habitatges, donant atenció a 88 persones, dels quals 47 són menors d'edat, només 8 són homes i 33 són dones. La mateixa UTE ha estat l'encarregada, en molts casos, de condicionar els pisos cedits. Per això, l'agraïment de persones com l'Oleg, qui ha portat en dos viatges fins a 17 familiars des de la frontera de Polònia, és infinit. La resposta de l'Amposta i de les Terres de l'Ebre, jo estic orgullós de tots ells, d'aquesta gent que entra a l'associació, que ells, és ningú poble no ha fet això, i nosaltres pues, ajudar a fer alguna cosa, perquè clar, si venen aquesta gent aquí, han de viure a algun lloc. No podem ficar un pis 50-60 persones, pues, ara busquem de tot que viuen com nosaltres. Des de l'associació demanen la col·laboració de tothom per poder seguir fent la seva tasca. Tothom pot col·laborar a través de la pàgina web www.aute.cat. Allí es trobarà tota la informació.